El Centre 5 és el primer centre de la província de Girona que pot atendre a tota la població infantil des del seu naixement i fins a l'edat adulta a nivell psicològic, psiquiàtric, psicomotriu i psicopedagògic. Tenim la sort de disposar de professionals molt diversos, des de logopedes a pediatres, psicopedagogs, terapeutes ocupacionals, fisioterapeutes, metge endocrí, dietistes, que estan especialitzats en aquesta etapa infantojuvenil. El nostre centre té diferents unitats que estan molt especialitzades i que dintre de cada unitat té uns professionals determinats que el que fan és avaluar i determinar quines són les dificultats d'aquell nano i com el podem ajudar, tant a nivell clínic com a nivell familiar, escolar i mèdic i del dia a dia, vaja. Allà, sí. Toma! Molt bé, toca! Toca! En aquest centre 5 hem volgut crear la unitat de l'atenció a l'adolescent perquè al llarg de tots els meus anys d'experiència, que ja són més de 23 en el camp de la pediatria, he vist créixer els meus pacients i he vist com de difícil i crítica acaba sent aquesta edat, tant per als pares com per als propis pacients. L'adolescència es caracteritza per època de canvis, per època de falta de definició de la personalitat, per època de molta vulnerabilitat. És una època on els adolescents no tenen cap sensació de perill, a ells no els passarà res i tot això fa que sigui una edat especial on requereixen una atenció especial. Els professionals de 5 Clínica Bofill fa molts anys que treballem en atenció primerenca i ens vam adonar que en el territori hi havia una mancança per poder atendre a les famílies que havien tingut un nen nascut prematurament. Llavors la idea sobretot és donar suport i fer un seguiment d'aquestes famílies i del nano i fer un planning molt estructurat sobre diferents tipus d'intervencions que s'hagin de portar a terme, des de per part del fisioterapeuta especialitzat, psicopedagogs que aniran fent un seguiment i un control de tot el creixement i, per suposat, tindrem el seguiment també dels metges neonatòlegs. La unitat de nones ajuda a les famílies que tenen nadons en edats compreses des dels 6 mesos fins als 6 anys que tenen problemes de son. Diguem que poden tenir, per exemple, dificultats en conciliar el son, que es desperten múltiples vegades de nit, que necessiten ajudes externes per adormir-se. El podem anomenar insomni conductual o per una manca d'higiene del son. El que fem realment és treballar d'acord a les necessitats dels nens, a les necessitats de la família i respectant sempre la filosofia de criança que tingui la família. Soc el coordinador d'Equip ADN, que és una de les unitats que tenim en aquest centre i que està especialitzada en nanos amb trastorns del neurodesenvolupament, autisme i altres trastorns d'aprenentatge també. Posar alguna foto d'una persona autista famosa. Vale. Qui és ell? Einstein. L'Einstein. Què et sembla? Posem aquest? Ui, primer vull mirar. Va. I aquí, coses que em fan ser un bon amic. Mira tot el que vas posar, totes les qualitats de la teva personalitat. Explica'm una mica
Per què vam fer aquest PowerPoint, tu i jo? Què estàvem treballant exactament? L'evidència científica ens està dient, i els estudis ens estan dient, que quan els pares estan preocupats i detecten que hi ha alguna cosa que no els acaba de quadrar, doncs que gran part d'aquestes vegades significa que en realitat hi ha alguna dificultat en el nano. Per tant, els professionals jo els diria que no dubtin a derivar i a buscar consell o suport d'algun equip especialitzat. I penso que això és molt important perquè sobretot tenim una finestra, es parla de la finestra d'oportunitats de canvi, que és quan el nen està creixent i sobretot en els primers anys de vida. Per tant, és molt important poder actuar perquè els estudis també ens diuen que com més aviat comencem a treballar i comencem a intervenir i una intervenció especialitzada tenim un millor pronòstic a mig llarg termini.